quan ciutats com Pamplona, Vitòria, Màlaga, Donosti, en les seves jornades que han anat organitzant, han agafat com un exemple la ciutat de Reus, volia dir alguna cosa. I aquí és on des del govern, des de ja fa 7 o 8 mesos, vam començar a idear aquest congrés, de dir, home, si Reus és una de les experiències que es van explicant a la resta de l'Estat, té molt de sentit que si Catalunya necessita un congrés específic en matèria de transició energètica es pugui celebrar a Reus. Parlarem d'energia des de les vessants de la producció, de la comercialització, de l'emmagatzematge, però també de la descarbonització industrial, de la mobilitat elèctrica, de la legislació. És a dir, és bàsica que tinguem una administració i una legislació que no faci molt farragosa la burocràcia a l'hora de poder tirar endavant comunitats energètiques o autoconsums compartits. I, per tant, totes aquestes iniciatives amb ponents de primer nivell, de referència a nivell nacional, són els que avui han vingut a la ciutat de Reus per explicar com ha de ser el present, però sobretot cap a on camina el sector de l'energia en el futur, en tots els àmbits. Vingui d'on provingui, sigui la font energètica que sigui, o tingui la destinació final que hagi de tenir, ja sigui la mobilitat, la indústria, els ajuntaments, etc.